i després dir-vos que... Jo quan pensava en què dir en aquest acte, intentava trobar quina era la paraula més senzilla, les paraules més veritables que es venien en el cap, al cos i a la boca. Des que nit a nit estem sortint als carrers d'aquesta ciutat i de tants altres pobles i ciutats a expressar un malestar, a expressar ràbia, a expressar un desig i una festa també de tornar a estar junts, dient que volem viure, dient que desitgem estar junts, dient que ens revoltem contra la repressió, contra la injustícia i contra aquesta cultura del càstig i de la por. I la paraula més senzilla, la paraula més veritable, allò que sortia més de dins de mi i de dir-nos, i és el que voldria dir aquí, és que hi som. Hem vingut a través de tots aquells i aquelles que amb la seva acció, amb la seva companyia, amb les xarxes de suport mutus, amb les lluites visibles i invisibles, hi han sigut i hi hem sigut. Hi som perquè dir nosaltres ha estat sempre la nostra manera de subvertir l'ordre. Fa 20 anys que només es parla de crisis. Crisi del terrorisme, crisi financera, crisi sanitària, crisis ambientals. La paraula crisi és molt tramposa, precisament perquè ens fa creure que les coses no van bé quan a ells els van molt bé. Les crisis són suculentes, les crisis, com ho saps molt bé tota la història del capitalisme, són màquines de fer diners i de concentrar riquesa en mans de molt poble. Fa uns dies, 300 empresaris, polítics, governants i membres de la patronal es van reunir per parlar de violència i criminalitzar a milers de joves. Agraeixo avui poder estar aquí perquè a mi també m'agradaria avui parlar de violència en la línia de l'Arcadi. Violència és estar 12 hores com a fals autònom repartint hamburgueses mentre et diuen que ets el teu propi cap. Violència és que et facin fora de casa, que hi hagi un 40% d'atur juvenil, que baixin les pensions i que, tot i tenir treball, siguis pobre. Això és violència, no pas quatre trossos de plàstic cremat. Està clar que interessa parlar del contenidor i no pas de les causes d'aquest malestar social. I crec que avui el que tenim que parlar és d'aquest malestar social. Ante la ejecución del Estado nos enfrentamos a una incertidumbre día a día. No sabemos qué pasará, ni cuándo, ni qué haremos después, porque no recibimos respuesta ni de Cerberus ni de servicios sociales, a pesar que tenemos nuestros hijos a cargo, personas mayores. Aparte, nosotras también tenemos derechos y merecemos una vivienda digna. Que juntas somos más fuertes. Fuera fondos buitre y guerra, guerra a Cerberus. Tenim una sanitat pública que, si encara se li pot dir pública, va ser dir, però realment està molt maltractada, molt privatitzada, que ha patit 10 anys de retallades. Aquestes retallades han passat factura. Tenim una sanitat que aposta per l'hospitalocentrisme, per l'atenció hospitalària i no tant per l'atenció primària. Està centrada en la malaltia i no pas en la salut. Això és així perquè resulta molt més rentable per als 150 de la foto. Els resulta molt més rentable a la indústria farmacèutica, li resulta molt més rentable a la indústria de la tecnologia sanitària. No es preocupen tant perquè la gent no malalteixi, sinó que el que necessiten és que la gent es posi malalta, haver d'utilitzar els seus fàrmacs, unificar aquestes malalties. Nosotros consideramos que para una persona sus primeros derechos fundamentales son el derecho a residir donde quiera, el derecho a la movilidad y el derecho a trabajar. Tenemos el derecho a votar, a decidir dónde y cuándo podemos residir. Cualquier ciudadana que tiene el derecho a una vivienda, que cualquier ciudadano pueda tener una vivienda digna y una vida digna. Está en un momento que toda la clase política, científica, social, teclan que se ha de actuar, que eso no va a cap lloc. Pero tenemos un poder capitalista, es un sistema de poder
no és un sistema econòmic, és un sistema de poder, la seva natura es basa en la devastació, en l'explotació i en l'extracció de les rendes. Antes de finalizar, queremos mandar todo nuestro apoyo a los colectivos trans y decirles que nos tienen a su lado en la lucha. Para conseguir la aprobación de la llamada de un trans, porque su lucha es la de todos y ahí estaremos con ella. Més d'un 40% d'atur juvenil. Preus de lloguer impagables, quasi un any d'ERTO sense cobrar, augment de la violència masclista i una salut mental i emocional que cada dia empitjora més. Aquesta és la realitat de milers de joves als països catalans, però per ells el conflicte són els contenidors cremant. Partits, empresaris i els seus mitjans de desinformació es dediquen a criminalitzar la protesta des del privilegi de no haver necessitat mai sortir als carrers per defensar els drets més bàsics. Mentre els joves amb caputxa obren 15 titulars, les desenes de desnonaments setmanals, la brutalitat policial als carrers, els múltiples casos de violència masclista o els abusos racistes no són totalment invisibilitzats i queden impunes. Ens declaren la guerra i després els sorprèn que rebin una resposta. Els treballadors i treballadores de Barcelona van alçar el seu punt de guerra contra l'explotació, contra la misèria, contra l'ordre de la burgesia catalana. I ho van fer posant la seva llei, o intentant posar la seva llei, aturant les fàbriques, aturant el gas, aturant els tramvies, aturant-ho tot. Una llei obrera, treballadora, popular, que era un repte, que era un atemptat, i que era un exercici organitzat de violència contra l'ordre de l'explotació de l'església i dels militars. Aquests empresaris, no obstant, no els hem vist mai organitzar-se ràpidament en fotos sense per reclamar la fi dels desnonaments, per reclamar la fi de la pobresa energètica, per reclamar la fi de la precarietat, la fi de la desigualtat social, la fi de la pobresa, la fi del masclisme i el racisme, la fi del feixisme. No els hem vist mai organitzar-se per exigir una millor i més àmplia sanitat pública, per uns majors drets socials, per exigir la redistribució de la riquesa. No els hem vist mai fer-se la foto per reclamar cap solució als problemes socials i econòmics que patim, perquè ells són els responsables directes de tots aquests problemes. I avui som aquí, centenars d'organitzacions en una gran aliança social per la majoria, del moviment per l'habitatge, dels sindicats laborals, de cooperatives i iniciatives de l'economia solidària, d'ateneus populars i llibertaris, de casals independentistes, de grups d'animació, de candidatures municipalistes, d'organitzacions feministes, del moviment antiracista i migrant, de l'ecologisme, del moviment estudiantil, de l'educació popular, de la cultura, dels CDRs, del moviment per la sanitat pública. Prop de 300 organitzacions i moltíssimes signatures populars, personals, i en serem més en una gran aliança per la majoria. Organitzacions que defensem el dret legítim a sortir al carrer per lluitar per una vida millor. 300 organitzacions que creem moviments socials per revertir les polítiques econòmiques i socials que ens precaritzen la vida. 300 organitzacions que aixequem quotidianament alternatives econòmiques, socials, polítiques i culturals. 300 organitzacions que exigim un canvi radical, profund i substantiu de les polítiques econòmiques i socials del país per posar-les al servei d'una millor vida de la majoria.